Què tal estan? Benvinguts a una nova edició de l'entrevista on anem a parlar de falles. Si esta hubiera sido una edición normal, seguramente hoy tendríamos al presidente de la Federación de Falles en nosotros. No es una edición normal, estamos en plena crisis sanitaria, estamos davant d'una pandemia, pero igualmente anem a hablar de falles y ha sigut convidat Telmo Badea. Telmo, muy buena vesprada, gracias por acostarte así a los estudios del Grupo Radio Gandía. Gracias a vosotros y gracias por recordar que encara que bueno, que no hi haurà festa. Que no hi haurà festa, Gandia és ciutat fallera. És així, l'únic vestigi que tenim ara mateix a la ciutat de que estem en falles, o hauríem d'estar en falles, són les quatre banderes que s'han posat en els carrers de la ciutat, i com jo li comentava fa un moment, en l'olor a azar, que és l'indicatiu de que la festa estava a punt de començar. No és així, per desgràcia, però el col·lectiu faller de Gandia no s'ha creuat de braços i hi haurà una, encara que siga petita, programació alternativa. Què es podrà fer i què no es podrà fer, Telmo? Bueno, efectivament, com bé dius, és el segon any que ens quedem sense falles, el segon mes de març consecutiu. Jo he sentit, la veritat, venint cap als estudis, he sentit una nostàlgia molt... molt gran, no? Perquè el dia 15, encara que és el dia de la planta, efectivament ja pràcticament les falles estan ja pràcticament totes al carrer, estan ja escadafals alçats, i eixir de casa i tindre el costum de veure en el cantó del teu bar la teva falla. I enguany no està ni la teva falla, ni el taller tancat, ni està l'envelat, ni està res. Sol és el que dius, una cosa testimonial que és, pues bueno, les banderetes en la Nostra Senyera que estan als balcons i als carrers de la ciutat, que de les falles que han tingut a gust posar-les, i que ens recorden amb nostàlgia, pues això, que fa dos anys que no plantem falles, que no tenim la festa al carrer, i els que vivim això en una passió desmesurada, pues ens omple de tristesa, la veritat. Què es podrà fer en aquestes falles? Què ha preparat la federació? Efectivament, el concepte que corre per ahí, que ve de la vessant política, que és que no estem en falles, no n'hi ha falles, les no falles, això està ahí. Evidentment, hi ha un decret del dia 26 de febrer de la Generalitat que disposa dos coses. Primera, que està prohibit fer actes al carrer i actes que suposen concentració de públic, i després que les seus festives estan absolutament tancades ni tan sols per a tasques administratives. Aleshores, eixe decret a nivell autonòmic constringeix i tanca totes les possibilitats de fer qualsevol cosa. Si bé és cert que n'hi ha pobles que han considerat oportú fer alguna cosa, nosaltres, des de la Federació de Falles i amb la complicitat de les comissions falleres de Gandia, hem pensat que el millor és fer alguna cosa testimonial, com tu bé has dit, alguna cosa que ens recorde que Gandia és ciutat fallera, que març és el mes de les falles, que Sant Josep és el patró de les falles, però diguem que no hem fet ningú acte ni gros ni significatiu, perquè la nostra idea és sempre ben clara i sempre la intento deixar clara. L'any 21 tindrà falles, en l'asterisc corresponent de si la circumstància sanitària és favorable, si la pandèmia ha remitit, si se donen les circumstàncies que les autoritats sanitàries permeten fer falles. En el 21 tindrem falles. Aleshores, el que no volien és fer dos mitges falles. Una mitja ara i una mitja en el segon semestre. El que fem és fer un acte, no fem ningú acte, simplement anem a missa el dia de neu d'una manera simbòlica, és el dia de Sant Josep, però diguem que no n'hi haurà mascletades, no n'hi haurà ni del foc, no n'hi haurà despertades, tot això està completament en suspenso perquè ens volquem en que tot això se trasllade al segon semestre de l'any i allí puguem tirar, és a dir, puguem dedicar totes les nostres energies a fer unes falles com cal, dignes. De totes les maneres, per molta imaginació o improvisació fallera, valenciana que es tinga, hi haurà que pensar ja coses per anticipat. Què es podrà fer si... amb l'asterisc que vostè dia, si les condicions sanitàries ho permeten, què pretén la Federació de Falles que es puga fer? Evidentment, és a dir, si fora per nosaltres, faríem de tot multiplicat per dos, és a dir, tot el que no han passat i tot el que hem pogut perdre, repetir-ho, bueno, carregar-ho tot de bombo, com se sol dir, no? Però efectivament sabem que les directrius les marcarà la Conselleria de Sanitat respecte a la situació. El que sí que pensem que és irrenunciable, tant en quant la festa ha de quedar digna per als representants de la mateixa, és l'ofrena de flors. Ens pareix que és absolutament irrenunciable fer-la, una ofrena en absolutes condicions, en una absoluta normalitat,
una planta, una crema, un snitch al carrer d'una manera ordenada. Sabem que n'hi ha una cosa que sempre generarà debat i que són, i se sap sobre la que més tinguen que treballar, que és la nit, la nocturnitat. Sabem que rebel·les, orquestes, discomòbils, festes de nit, aquestes coses propicien que la gent es congregue, que la gent vega un poc més de l'habitual, que n'hi hagi un contacte social, no? Aquestes coses ja les tenim clares, tenim que treballar també sobre elles, però no crec que hi hagi un inconvenient. Si el turisme està reactivat, si la gent està anant a les platges, si la gent practica esport, que no se pugui fer una desfilada, un passacarrer, una ofrena, en unes condicions de seguretat absolutes, en unes mesures restrictives, però no li veig major problema, per exemple, a fer una ofrena. A partir d'ahí, en això estem treballant. És a dir, al final, tot això és un plan de seguretat d'una empresa. És a dir, totes les empreses, jo treballo en l'educació, ho sabeu, i tot el món ha tingut que adaptar la seva realitat diària, la seva realitat vital i laboral, a un pla de seguretat, a un pla de contingència, i això és el que nosaltres reclamem per les falles, quan se puguen fer, que tinguem un pla de seguretat, un pla de viabilitat per a fer uns actes de la manera més controlada i segura. A pesar de tot, ja que mantindre que encara que no hi ha festa, sí que importen les falles, tinc entès que el pròxim dimecres es farà a València, al Palau de Congressos, una conferència on participaran els principals pobles que celebren la festa. És que em costa molt dir celebrar festa quan no tindrem falles. Quan no tindrem festa, efectivament. I estarà també present Gandia i que en aquesta ocasió el poble de Gandia tindrà veu en aquesta conferència. Bé, la veritat és que portem en este tema de la taula de seguiment de les falles 2021, ja portem pràcticament més de 6 mesos treballant. És un treball certament ingrat, un treball que és pràcticament administratiu i burocràtic, que es basa en reunions, en contactes, en... Bueno, i tot això ha desembocat en una, com bé dius, una reunió, li han donat el nom de conferència d'alcaldes dels pobles que celebren falles, i en la que esperem comptar amb la presència de presidents de les tres diputacions, amb les alcaldies de les principals poblacions de 60 pobles que planten falla, i ens visitarà també el president de la Generalitat, que ha confirmat la seva assistència. Bueno, el que volem és, si bé no obtindre una fórmula matemàtica per a saber quan seran les falles i com seran, perquè això és molt difícil, sí que volem que n'hi hagi una foto de família, però una foto no en el sentit fotogràfic, sinó que se reunisquen tots i poder expressar a totes les alcaldies i a totes les autoritats la necessitat de celebrar les falles en el 21, la necessitat de fer-ho amb seguretat, la necessitat de fer-ho amb unes garanties que no posen en perill ni als participants de la festa ni a la ciutadania en general. Tot això és un pastís que s'ha d'encetar, que ha costat molt d'obrir aquest meló perquè, efectivament, tot ha anat allargant-se pensant-nos que no vendria una tercera ola, pensant una ona, pensant que tindríem vacunes, tot això ha anat ajornant-se, però ha sigut el moment ara d'ajuntar-nos tots i explicar la problemàtica que suposa la paralització del sector festiu. Com està, en línies generals, el col·lectiu Faller de Gandia? Bueno, ahí jo sempre faig dues distincions, no? Una és el teixit associatiu, vull dir, les falles com a tal. Jo crec que ahí, independentment que este cap de setmana ha sigut uns dies magnífics i la gent pareix que eixe sol li ha donat un poc de vitamina i té gana de fer molta cosa, està afectat per aquesta situació, però bueno, com tot el poble en general, no? Jo crec que n'hi ha una apatia important, però al mateix temps que n'hi ha una apatia, també constate que n'hi ha una gana de festa i una gana de resurrecció important, vull dir, no crec que aquesta apatia generalitzada puga vèncer en un moment en què puguem vèncer. Jo crec que com renaixerem de les cendres, com la metàfora de la falla, d'una manera ràpida, perquè al mateix temps que estem apàtics tenim molta gana de tornar a tindre la festa. Això és, diguem, la part associativa. Després està la part econòmica, empresarial, del teixit d'empreses i autònoms que es dediquen a la festa. Això està molt tocada. Estem parlant de pirotècnics, d'artistes fallers, de floristes, de indumentaristes, de sectors que viuen al 100% de la festa, que són els que acabes de dir, i després unes altres empreses que, si bé no viuen al 100% de la festa, però jo parlo de bandes de música, d'administracions de loteries, d'estilisme, de qualsevol cosa que es nodreix de la festa fallera. Això és un teixit que està absolutament tocat. Jo sempre faig el mateix raonament, és a dir,
per molta ajuda, per molt plan resistir, per molta subvenció que arribi des de fons estatals, autonòmics o locals, la resurrecció del sector se farà quan se planten falles, quan la gent tinga que eixir al carrer. Quan la gent se puga vestir de fallera, reactivarà indumentaristes, perruqueries, quan fem una ofrena se reactivaran les floristes, etc etc. Serà una resurrecció paulatina, no automàtica, però la reactivació econòmica s'aconseguirà quan puguem fer les falles en el 2021. Però per desgràcia, vostè i jo sabem que molts ja s'han quedat en el camí. Sí, efectivament. Per exemple, n'hi ha un sector que no sols viu de les falles, però bueno, d'esdeveniments i de festes, que és el sector, per exemple, de les orquestes, de les orquestes, de la música en directe en general, no? Que aquest tema, per exemple, algunes estan perdudes per a sempre. Vull dir, són projectes empresarials que se basen en les festes dels pobles, en l'estiu, en les falles, en els moros, en aquesta sèrie de coses. I en aquestes circumstàncies, pràcticament el sector està desaparegut. Hi ha una qüestió que voldria que aclarira. Passa el que passa, celebra celebraran les falles com forma es puga l'any 21, però què passa en els monuments que estan guardats a Estinglaus? Bueno, aquests monuments, en realitat, tenen data. Vull dir, els monuments que teníem pensats cremar fa just un any, en el 2022, el 2020, perdó, són els que cremaríem ara, si haguem pogut fer les falles, i són els que ajornarem a juliol. Aleshores, aquests monuments de març de 2020, que m'agradaria que passaren a juny o a juliol del 21. Aixos es troben en diferents ubicacions. Alguns artistes s'han guarit en els seus magatzems i en els seus tallers. N'hi ha altres que estan en Estinglaus del port de Gandia, perquè des del principi farem una gestió amb l'Ajuntament i l'Ajuntament en autoritat portuària per a aquests monuments es pogueren guardar. I aixos monuments, ja que vos dic que tenien que ser foc en el març del 20, són els que esperem que vagin a juliol, juny del 2021. Altra cosa és que n'hi ha algunes falles, no totes, però sí un sector important de les falles, que per tal de recolzar els artistes ja han contratat la del 22. Estan pagant ja, malgrat ja tenen un monument, estan pagant el monument que plantaran en març del 2022. D'acord? Això s'està encara en fase de confecció als tallers i bueno, la seva data de caducitat és març del 22, no abans. Mare de Déu, quin embolic. Sí, la veritat és que a mi me costa estar pensant-ho per dir-ho, no enganyar-me. Sí, sí, sí. Bé, hi ha alguna comissió o comissions en la ciutat que està amb dificultats importants en l'economia? Bueno, hi ha també dos circumstàncies, no? Fixa't, hi ha algunes falles que van fer una aposta per intentar ajudar els seus artistes contractant el 2022. Imagina't que difícil és tindre el teu monument del 20 o 21 guardat sense cremar i ja estar pagant. Això no tota la gent de la falla ho entén, no és un argumentari que en un moment en el que n'hi ha gent que està en ERTE, n'hi ha gent que està en el carrer, n'hi ha gent que ha perdut la seva empresa, n'hi ha gent que... Que no pot pagar la quota. Que no pot pagar la quota directament, no? És difícil. Jo sempre vaig parlar en este sentit de que des del principi les falles havien de, bueno, d'ajudar a tots els professionals que són part de la seva família, però sobretot havien de tindre dos coses clares, que nosaltres, les comissions, tenim un patrimoni, que és el nostre casal, la nostra seu social, i aquest patrimoni pareix que se té que assegurar per a no perdre aquesta ubicació. I després també tenim un patrimoni personal, que són els nostres associats, vull dir, són els fallers i falleres de Gandia. Efectivament, sí que m'arriben notícies de que possiblement hi ha falles que entre un 10 i un 15% de quotes s'han perdut. Però és normal, una persona que ha perdut el seu treball o que està en unes condicions laborals molt precàries ha de retallar en algun moment. I se retalla de l'oci, se retalla de les coses que són innecessàries i desafortunadament la falla pues, és un hobby, és una cosa que té que veure més amb l'oci que en la supervivència i és veritat que algunes s'han perdut. La història està en el que parlen des del principi, en treballar per a que aquesta gent recupere, diguem una altra volta, el poder formar part d'una comissió. Anem alternant el signo menos en el signo més. Jo vull parlar, vull fer referència al Museu Faller, però vaig a fer-ho des del punt de vista de la pandèmia perquè el Museu Faller va ser un dels primers llocs on va a fer-se la vacunació massiva. Des de demà ja el col·lectiu, demà dimarts o este dimarts, el col·lectiu d'educadors de tota la comarca i també de la resta del Departament de Salut comença a vacunar-se en este lloc. El col·lectiu Faller es va oferir directament per això. Sí, però no és la primera vegada. Jo, si fem un poc de memòria, Gandia jo crec que ha patit
dos circumstàncies, no? Molt dolentes. Una va ser l'incendi de Marxuquera, que jo crec que va ser devastador, i jo en el moment, bueno, a banda que me sentia poc afectat perquè pues, tinc una residència per allí, vaig posar a disposició de l'Ajuntament les instal·lacions del museu per albergar allí les possibles persones que se quedaren sense vivenda. I en el moment de la cresta de la ona de la pandèmia, en el mes d'abril, vaig posar també a disposició de les autoritats sanitàries el museu per fer un hospital de campanya, que realment van vindre les autoritats sanitàries, polítiques i militars, perquè va vindre inclús la brigada de paracaidista, va vindre a inspeccionar les instal·lacions. Aleshores, no pareixia estrany que després de dos oferiments en situacions tan greus, el museu albergara una cosa com la vacunació, no? Que ja no és una cosa tan dolenta com allò que era albergar a gent que havia perdut tot, sinó en aquest moment està tenint una funció positiva, una funció curativa en aquest sentit. El Museu Faller està passant per les pitjors hores de la seva existència, vull dir, al final és una empresa, és un edifici en les condicions espectaculars, però que també té unes despeses importantíssimes i al final es nodreix de les visites que té l'espai, de les activitats que se fan, de les jugades que se fan per empreses per a fer obres de teatre i música allí, i efectivament porten 14 mesos, no 12, 14 mesos en què la facturació és tendent a zero o zero tots els mesos. I les despeses seran enormes. I les despeses de mantenir un edifici amb un auditori per a quasi 600 persones, ja s'imagineu quines són, no? Però bueno, jo crec que dins d'esta foscor el museu ha vingut a posar-se una altra volta als peus de la ciutadania, vull dir, a manifestar que és un edifici de vocació pública, que al final és un edifici que gastem més fallers i falleres, efectivament, però que la vocació és de servici del poble, que és un edifici de Gandia, que és el buc insignia de les falles del poble i de més enllà, de molts pobles que venen ja els agradaria tindre les instal·lacions que tenim nosaltres, i que si ara pot tirar una mà important per al procés de vacunació, ha d'estar ahí en primera fila, sense cap discussió, posant totes les seues instal·lacions a l'abast del que se necessita, i per això estem. I vull que acabar, senyor Gadea, aquesta entrevista parlant també d'una bona notícia, com és la donació de l'arxiu de Jaime Pérez Mascarell a les falles de Gandia. Quina importància té aquesta donació? L'altre dia es deia jo als seus familiars, no?, i a la seva vídua, que era de les poques bones notícies que havia tingut jo en l'últim any. Realment no portem un any llarg en el que no n'hi havia ninguna notícia bona. Vull dir, tots eren problemes, tots eren coses negatives. I bueno, al final, Jaume Pérez ja fa uns mesos que no es troba entre nosaltres, però era d'estos fallers antics. Jo recordo sempre a Pep Lloret, que en la seva planta i en la seva, en el seu verb prodigiós, tenien per costum guardant totes les coses realment magnífiques que tenien a veure les falles, llibrets, revistes antigues. Dona compte que ens han arribat revistes dels anys 36 de preguerra i dels principis dels 40, vull dir que no sols tenen un valuós testimoni faller, sinó també històric de la realitat social d'Espanya d'aquella època. Així que, bueno, pues, jo es vaig dir a seus familiars que moltes gràcies per cedir tot aquest fons al Museu Faller i que tant de bo siga anime els demés, els que tinguin alguna cosa de valor a posar-ho en custòdia del museu, perquè allí saben que estarà segur sempre. Molt bé, Telmo, moltíssimes gràcies per haver-te acostat així a la ràdio, a la televisió. No sé com donar-te ànims, perquè pràcticament tots tenim un poquet el cuquet ixe de tornar a celebrar les falles. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Jo espero que l'any que ve, si Déu ens dona salut a tu i a mi i a tots els que ens escolten, això quede com un record i me pugues dir que te'n recordes l'any passat quan vas vindre i no n'hi havia falles, i que això se quede en una part de la història que recordarem sempre perquè serà part de la nostra vida, no? Però que hem de superar. I la meva proposta és la que li dic sempre a Marina, la que li di a Puri, la que t'ho dic sempre. Les falles, al final, són un antídot per a la tristor. Si les falles no serveixen per a ser més feliços, no serveixen per a res. Si les falles no les utilitzem per a que la quotidianitat de la nostra vida i la mediocritat del treball i les relacions, si no ens ajuden a superar aquestes coses i ens aporten un poc de felicitat, no tenen sentit. Així que tant de bo l'any que ve puguem també parlar tu i jo, i això queda com un record
que no torne mai. Pues sí, Telmo, moltíssimes gràcies. Com diu, una pancarta que podran veure a l'inici del carrer de la Falla Màrtirs, tornarem i segurament ho farem amb més força. Nosaltres també tornarem el pròxim dilluns, dia 22, ho farem amb l'alcaldessa de Gandia, en Diana Morant, analitzant el que ha sigut el primer any de la pandèmia.